Tenim un problema d'aquests d'A i Bs on us donen la funció, que és aquesta. I em diuen que busqui la A. Sabem que es produeixen els ingressos màxims a les 16 hores. Fixeu-vos que aquesta funció m'està donant els ingressos i que T són les hores. Això és una manera de dir-vos que quan la T és igual a 16 tenim un màxim. I per tant recordeu que això vol dir que la derivada en el 16 ha de ser igual a 0. Per tant, hem de derivar aquesta funció. Vigileu a l'hora de derivar, perquè la derivada d'aquesta funció seria el 2 baixa, per tant, menys 8 elevat a menys t elevat a 1, que no cal posar-ho, per la derivada del que hi ha dintre, que en aquest cas és un menys 1, més la derivada de b, que és 0. Recordeu sempre la derivada de l'1 de dintre. Ara substituïm pel 16. Per tant, jo tinc que menys 8 que multiplica a menys 16 multiplicat per menys 1 ha de ser 0. Per tant, tenim menys 8 per a menys 8 multiplicat per menys 1 seria 8a, i menys 8 per menys 16 per menys 1, negatiu per negatiu positiu, o sigui, negatiu per negatiu positiu, i per negatiu un altre cop negatiu, i si multipliquem 8 per 16, en aquest cas em donaria 16 serien 32, 64, 128, no? I això hauria de ser igual a 0. I per tant, la A seria 128 dividit entre 8, que seria 16. Per tant, ja tindríem la A. Vigileu amb la calculadora perquè 16 per 8, jo crec que sí que és 128. Ara anem a l'apartat B. Diu, trobeu el valor ara de B, si sabem que a les 20 hores hi ha uns ingressos de 300 euros. Això és una manera elegant de donar-vos un punt de la funció. Per tant, vol dir que quan la T és 20, els ingressos en aquest punt és 300. Per tant, és el mateix que abans que em donaven un punt, el 20,300. Per tant, els ingressos en 20 és igual a 300. Per tant, agafem la funció original, i de 20, que seria menys 4 per la A, que ja sabem que és 16, menys la T, que és 20, elevat al quadrat, més B. I això ha de ser igual a 300 euros. Fixeu-vos aquí, 16 menys 20 seria 4, 4 al quadrat 16, 16 multiplicat per menys 4 més B hauria de ser igual a 300, 16 per 4 seria 64, menys 64 més B hauria de ser igual a 300, i per tant la B seria 300 més 64, 364. Aquest és molt semblant a un que va sortir fa un parell o 3 d'anys. He canviat una miqueta els números, però que seria el típic problema de buscar la A i la B dintre d'una funció.